L'amor està ple de tòpics. Comèdies romàntiques, Hollywood, Disney, novel·les roses. Hem acabat amb això o encara ens influeix? Avui a la comunitat deconstruïm l'amor, el tòpic i el real. Apassionat, romàntic, intens, contradictori, traïdor, l'amor té moltes cares. I ara que som més lliures que mai ens podem estimar com vulguem. O potser no tant com creiem. Triem a les persones que no ens convenen, sempre. Avui a la comunitat ens qüestionem l'amor. Per fer-ho necessitem la vostra participació. Així que us demanem que completeu la següent frase. L'amor és vida i neix aquí. Feu un vídeo, un tuit, un dibuix, una recepta, la vertical pont, el que vulgueu. Feu-nos arribar el vostre amor a través de les xarxes socials. Aquesta setmana som #comunitatamor.